avui, sobretot aquí, ens toca venir a escoltar. Catalunya dividida no pot guanyar. I necessitem també estar més oberts que mai a rebre propostes. I hi ha qui vol la divisió de Catalunya, dins de Catalunya i fora de Catalunya. Us dic amb la mateixa il·lusió que em sento molt orgullós de comptar amb vosaltres per definir i treballar per una Catalunya millor, justa socialment, igualitària i cohesionada.